Per tant, la primera persona que parlarà és la Carlota Guerrero. La Carlota Guerrero és llicenciada en Periodisme per la Universitat Pompeu Fabra i també llicenciada en Filologia Anglesa per la Universitat de Barcelona. Ha treballat en el camp de la producció i la gestió audiovisual, tant en l'empresa privada com en l'actualitat en l'àmbit de les administracions públiques. És responsable de la Catalunya Film Commission, un servei de la Generalitat de Catalunya que depèn de l'Institut Català de les Empreses Culturals, que està a disposició del sector audiovisual amb la voluntat de promoure i facilitar els rodatges a tot el territori i també d'estimular i consolidar la indústria cinematogràfica i audiovisual catalana i els serveis que se'n deriven. Actualment la Catalunya Film Commission treballa en més de 200 ajuntaments del país, per tant és una, diguem que la seva feina està molt directament lligada a tot el territori. Per tant, Carlota, quan vulguis, ens pots passar a explicar el que tenies preparat. Per convidar-me a explicar-vos una mica què és el que fem, què és la Film Commission i parlar una mica de rodatges i quin impacte tenen al territori. Quan en Pau em va enviar la invitació, em demanava, expliqueu una mica a partir dels vostres coneixements teòrics i empírics què és el que feu i com pot servir pel territori. Jo coneixements teòrics, la veritat, no en tinc molts, jo soc filòloga, soc periodista, per tant no soc economista, no soc sociòloga, no puc donar dades, diguéssim, científiques sobre com els rodatges s'afecten o no a Catalunya. Però sí que us puc explicar moltes coses que he vist en directe, que he après parlant amb municipis, amb productores, amb professionals, i que penso que expliquen molt bé quins són els efectes de l'audiovisual aquí. No sé si tots sabeu o no sabeu què és una Film Commission o una Film Office i com funciona. Us faig 5 cèntims d'això, que en realitat jo venia pensant, una Film Commission o una Film Office no és més que pràcticament una declaració de principis. És a dir, és un territori que diu el món de l'audiovisual. Nosaltres estem aquí per ajudar-vos. Tenim una persona, tenim un interlocutor, una interlocutora, que quan vingueu a casa nostra i vulgueu rodar, us ajudarà. L'origen de la Film Office, no sé si és veritablement aquest documentat, però n'hi ha un que a mi em sembla molt poètic, que és a finals dels anys 40 a Utah, John Ford va tornar a una zona del desert on havia rodat La Diligència i volia tornar a rodar una altra pel·lícula. I va arribar allà i no tenia ningú i no sabia on anar. I un ranxer de la zona va dir, senyor Ford, jo l'acompanyo. I aquest senyor ranxer va començar a fer el que era el servei de la Film Commission i la Film Office. I li va ensenyar llocs que a priori no eren tan fàcils de descobrir, i li va explicar amb qui podia parlar per trobar cavalls i on hi hauria un fuster per fer-li els decorats. I una mica és això, tenir algú allà on arribes, que t'expliqui, que et porti de la mà, que t'ajudi i que et permeti fer les coses que necessites fer. Clar, i això és per què, no? Quin interès té el fet que a casa teva vingui una gent a rodar una pel·lícula, un anunci, un videoclip, un curtmetratge? Això ho volem. Es parla molt de l'impacte econòmic de les filmacions, i jo us en parlaré una mica, però crec que no és necessàriament la primera motivació o la que hauríem de tenir en compte d'entrada per prendre una decisió d'oferir-nos com a espai de rodatge. Jo penso que hi ha altres efectes, un, tornant a allò poètic que dèiem, que és el fet de com l'audiovisual documenta un territori. Jo recordo fa uns anys preparant una jornada amb en Manel Huerga, que ara ha dirigit Nit i Dia, que ell deia una cosa que em sembla tan certa, que al final l'audiovisual té un valor documental claríssim, no? Encara que tu no estiguis fent un documental, però tu estàs rodant en un espai i en un temps que són com són, i allò s'està mostrant en la teva pel·lícula, en el teu videoclip, i d'aquí 50 anys tu veuràs com era aquella ciutat, com era aquell territori, només perquè ha quedat fixat en aquelles imatges. A mi això ja em sembla interessantíssim, encara que sigui per un valor purament històric, si voleu. Després hi ha aquest segon efecte de dir què passa en un lloc quan hi arriba una producció. Què es produeix? Es produeixen diverses coses. Algunes, d'entrada, poden ser una mica molestes, perquè
es tallen uns carrers, hi ha una gent que no pot aparcar, has de desviar el trànsit, hi ha soroll, poden passar aquestes coses. Però després passa una cosa que en general jo estic veient arreu, que és una sensació d'orgull del ciutadà pel seu territori, que també és una cosa que és impagable, no? Igual que el valor documental, doncs aquest orgull de pertànyer a un lloc que és interessant. Jo explico molt una anècdota de Tàrrega. No sé si coneixeu a Cal Trepat, un museu que hi ha a Tàrrega, que era una antiga empresa de maquinària agrícola, que van convertir en museu els propietaris, la van cedir a l'Ajuntament, i és un museu que el porta l'Ajuntament. Tàrrega es va adherir a la Catalunya Film Commission, jo diria que el 2008-2009, i durant molts anys era una localització que teníem latent, i és un espai preciós, però no hi havia cap història que realment funcionés per aquell espai. I un dia va arribar un guió, que era una pel·lícula que es va estrenar fa poc, que es diu Vulcània. Lamentablement no ha tingut molt d'èxit, però en tot cas era un guió que era idoni per aquell espai. No? Era una distopia, passava en un no espai, no temps, on hi havia una sèrie de treballadors tancats en una mena de colònia industrial, la fàbrica era el lloc on relacionaven i on passaven coses, i bueno, quan van venir els productors, jo els vaig ensenyar un llibre que tenia de la fàbrica, els va encantar, vam anar ràpidament a la fàbrica a veure-la, es van enamorar i van fer allà el rodatge. Van estar-hi rodant un parell de setmanes, van agafar figuració de Tàrrega. Quan es va acabar la pel·lícula van fer una estrena on tothom estava convidat. I una de les coses que em deien els gestors d'aquest espai era: no saps com ha canviat la relació dels ciutadans de Tàrrega amb el museu Cal Trepat. No? La sensació d'orgull i com d'alegria de viure en una ciutat que té aquest espai, que és tan aprofitable i que és tan interessant, de cop la percepció havia canviat absolutament. Jo no sé quants diners van deixar rodant a Tàrrega. Pot ser 300.000 euros, no ho sé, entre els lloguers, els extras, les contractacions, dormir a l'hotel... Però penso que això, els diners al final se'n van. Però aquesta sensació del ciutadà de dir això que no sabia per què servia, ara veig que és un lloc superinteressant, això, com us deia, no té preu, no? I penso que és molt interessant. Un altre exemple en aquest sentit, amb una dimensió molt més grossa, que és Joc de Trons a Girona. N'heu llegit, n'heu sentit a parlar, Joc de Trons ha estat la revolució, però el que és curiós és aquest efecte d'orgull, una vegada més, no? Va ser dilluns passat, sí, van fer l'estrena del primer episodi de Joc de Trons, havien negociat amb HBO i els va deixar fer un passi al Teatre Municipal de Girona. Jo hi vaig anar i era impressionant veure la cua de gent que hi havia, el tipus de gent que hi havia a la cua, els comentaris que feien. Hi havia molta gent que no havia vist mai Joc de Trons. I li era igual. Parlava amb el regidor de Cultura, que m'explicava que la seva mare i unes altres dues senyores de 80 anys havien agafat el professor d'informàtica per comprar-se els tíquets per anar a veure això. A mi em sembla meravellós, veritablement. Després està molt bé que Joc de Trons ha deixat 3 milions i mig d'euros a Girona. No és menyspreable. Però, diguéssim, el fet que tothom se senti tan content i tan orgullós de que la seva ciutat pugui servir per això, crec que és molt important. Després hi ha la part més de formació professional, per entendre'ns. Al final, els rodatges necessiten gent que hi treballi i gent que tingui determinades habilitats i determinats coneixements. Quanta més activitat audiovisual hi hagi, més llocs de feina hi haurà per aquests treballadors, per aquests professionals, i bueno, ens anem construint una cantera, si voleu, o bueno, una base de treballadors sòlids i professionals. Si treballen en produccions internacionals, que a més aprenen a treballar d'altres maneres, amb altres sistemes de producció, que ens fa més rics també com a territori. I això, l'altre dia ho parlàvem amb un productor britànic, no? que explicava, deia, clar, diu, Malta és un gran competidor pels rodatges, tenen un 27% d'incentiu, però què els hi passa? Que quan arriba una gran producció ja no en poden tenir més, perquè ja no tenen prous treballadors per integrar-se als equips. No? Aleshores, en la mesura en què nosaltres tenim un territori prou gran que admet diverses produccions importants que puguin estar treballant al mateix temps, el que estem fent
es també donar oportunitats professionals pues, per la gent que surt de les escoles, per la gent que està treballant ja, i és una millora constant que també ens fa més atractius per gent que vulgui venir de fora, la qual cosa pot alimentar de nou aquesta formació professional. Penso que aquest també és un efecte important a tenir en compte. Si voleu, passo, torno una mica als beneficis econòmics, això que us deia dels 3 milions i mig de Joc de Trons, o el que s'inverteix en una sèrie. Ara es va estar rodant tot l'estiu passat a una sèrie que s'emetrà per Telecinco, que es diu Sé quién eres. Sembla, segons diuen el president de Telecinco, va dir que hi haurà un abans i un després de Sé quién eres en la ficció espanyola, ja ho veurem. En tot cas, la gent de l'equip està contentíssima, han estat treballant molt, i això és una sèrie amb un pressupost d'uns 500.000 euros per episodi. Si són 13 episodis, són uns 6 milions d'euros aproximadament invertits en contractació, en proveïdors, etcètera. Per tant, això fa que la màquina rodi. Llargmetratges. Se'n fan uns 50 l'any a Catalunya. Si pensem que hi ha una mitja d'inversió d'un milió d'euros per llargmetratge, doncs ja vindria a ser uns altres 50 milions. L'agenda publicitat, que és un altre tema. Ens van passar un informe a l'Associació Espanyola de Productores de Publicitat que deien que calculaven que ells tenien una facturació anual d'uns 320 milions d'euros, dels quals uns 100 s'invertien en contractació de personal i uns altres 100 en despeses de maquinària, hotels, localitzacions. Bueno, no està gens malament, no? aquesta inversió. I agafo el fil de la publicitat perquè penso que també és important, no? La publicitat és allò que va mantenint la indústria funcionant mentre no arriben les grans produccions. Hi ha gent que passa d'un lloc a l'altre. Els proveïdors de material, per suposat, al final és igual llogar un focus o una via de traveling per una publicitat o per una pel·lícula, no? Però això es va mantenint i penso que és interessant cuidar-ho des del punt de vista estratègic, no? Perquè al final és el que fa que la gent tingui feina i no l'hagi d'anar a fer de cambrer, sinó que pugui continuar treballant en el que vol, el que sap i aprenent més. Lligar tot això amb la Film Commission. Quin és el nostre paper? Perquè sembla que les productores van i venen i podrien anar fent. Doncs és el que us deia, no? El del ranxer de Utah. Si venen i troben algú amb qui parlar, és molt més fàcil que es quedin i que decideixin investigar més i vulguin rodar amb nosaltres. Jo crec que, bueno, jo sé que a la Txell no li agrada que parli d'ella, però crec que Tarragona és un boníssim exemple d'aquesta bona gestió, no? I d'una interlocució clara, ràpida, àgil, amable, que fa que puguis decidir davant un espai X fer-lo o a Tarragona o, què sé jo, o a Cubelles, per dir alguna cosa. No sé si hi hauria tants espais similars, però per què van a Tarragona? Perquè saben que hi haurà algú que els contestarà, que els farà fàcil la vida, i això és importantíssim. L'altra cosa és què fem després amb allò que s'ha rodat a casa nostra, no? Com en podem fer ús a nivell promocional, de visibilitat, per explicar-nos al món? Jo penso que això s'escapa una mica de les atribucions del que és una Film Office o una Film Commission, i que els professionals del turisme, d'una banda, i els que marquen les polítiques de l'audiovisual de l'altra, poden treure més profit de tot això, no? Però sí que és innegable, hi ha moltes experiències d'arreu del món, que l'audiovisual és un punt d'atracció molt important pels visitants a un territori. Per tant, treure profit d'aquestes coses, de les imatges de casa nostra, per ensenyar-les al món i perquè la gent digui vull venir, val la pena fer-ho. Es poden fer rutes cinematogràfiques, es pot en una pàgina web fer, bueno, mostrar què és allò que s'ha rodat. Es poden fer experiències. Els de Visit Britain van fer una experiència conjunta amb Paddington. Clar que estem parlant de Gran Bretanya, d'interlocució directa amb les majors i d'un nivell que nosaltres encara no hi som, però
explicaven com la pel·lícula Paddington està feta des de bon principi en Visit Britain amb una estratègia des d'allà prèvia al rodatge per difondre els valors de Gran Bretanya a través de la pel·lícula i fer servir les dues coses. Jo penso que això és un somni, en realitat, poder arribar al punt en què col·laborarem amb un producte audiovisual des de l'inici i podrem explicar coses a partir d'allò que es produeixi. No? Penso que és un objectiu bueno, a pensar i a desitjar. Però que també crec que hi som, que som lluny, perquè això necessita una inversió econòmica que no sé si en aquests moments podem fer. A nivell local s'han fet coses, no sé si coneixeu un llibre que es diu Catalunya de pel·lícula, de l'Eugenio Sácar, que és un professor del CET, de l'Escola de Turisme, que està molt especialitzat en temes de cinema i turisme. Doncs ell ha fet aquesta publicació, que de fet té una versió e-book on proposa diverses rutes de cinema arreu de Catalunya. És a dir, hi ha petites experiències que serveixen per treure aquest profit, no?, més enllà de la filmació. O altres exemples més petits, però que em sembla que també són interessants. No? Quan, ara no me'n recordaré el nom de la sèrie dels Mossos d'Esquadra a Sort, Gran Nord. Gran Nord va rodar dues temporades a Sort i tota la zona del Pallars Sobirà. Doncs amb la Yolanda Mas, que és la noia que va acompanyar la producció. Va acompanyar la producció fins a tal punt que estaven els crèdits de la sèrie, al final, com a coordinadora de localitzacions. Clar, ella explica com després d'això, no només la visibilitat, el bon rotllo, el que es va crear allà amb l'equip, sinó que la cosa ha anat més enllà, treuen profit en el sentit que actors de la sèrie han participat, doncs, en presentacions de la Festa Major, en actes del municipi, és a dir, la relació continua i allò és una riquesa que ja ha quedat allà. Quina cosa podríem fer o quines feines estem fent nosaltres per fomentar aquesta atracció de rodatges, no? Per aconseguir que es pugui rodar bé a Catalunya. D'una banda fem una feina interna, que és aquesta coordinació amb els 200 municipis que formen part de la xarxa, donant informació i formació en els casos que es necessita per explicar què és allò que necessita un rodatge. No? Ahir parlava amb una noia que em va venir a veure en nom d'uns quants municipis. Em deia, bueno, ja m'explicaràs què hem de fer. No? Nosaltres estem treballant amb un protocol base que tothom pugui tenir en compte i que tothom pugui mirar i dir, val, quan vingui algú a casa meva, què he de tenir clar? Doncs he de tenir clar on poden aparcar els camions, si puc rodar o no puc rodar amb animals, si puc enganxar-me a l'enllumenat públic. No? Tota aquesta sèrie d'elements que la gent necessita tenir en compte abans de... Allò. Faig una festa a casa, no? Què he de comprar? Doncs una mica explicar que has de tenir els gots, els plats i quatre coses per picar. Doncs donar aquestes bases perquè tothom tingui clar i estigui preparat per quan arribi un rodatge a casa seva. I després, a nivell internacional, també ens expliquem i expliquem què és el que hem tingut, com tractem a la gent, què és el que poden veure. L'any passat vam organitzar un fam trip amb localitzadors internacionals, que no sé si recordareu, va passar per aquí, per Tarragona. Enguany en farem un altre només a la zona de comarques gironines, però és una cosa que volem anar fent al llarg dels anys i que la gent pugui veure què tenim, com és el nostre territori, que coneguin els nostres professionals, els nostres gestors, que se sentin còmodes. Penso que la nostra funció és, de vegades fèiem la broma, que és una mica aguantar el decorat, no? Que quan la gent vingui, vegin que realment hi ha un espai sòlid, no? Que no és un bluff i arribarem i després no hi haurà ningú a l'altra banda, sinó nosaltres hi som per assegurar que les coses són possibles. No? Vam fer també, vam publicar l'Scouting in Catalonia, que és un llibre que ara està en versió electrònica, que és un recull de material de localitzadors catalans. 21 dels localitzadors que més treballen a Catalunya ens van cedir el seu material, ells tenien ganes d'explicar quina és la feina que fan, nosaltres la vam recollir, el llibre el va fer la Núria Vidal, que és una crítica de cinema i escriptora que acaba de rebre el premi de l'Acadèmia del Cinema, no? És a dir, que és un llibre bonic i que explica moltes coses i que mostra Catalunya sobretot des del punt de vista de la mirada del professional, que això és el que
creiem que és important, no? I que ens especialitza i explica per què necessitem especialitzar-nos, no? Perquè hem de ser els que mirem el territori d'una manera diferent al turista o, no sé, o al gestor de carreteres. La mirada del professional de l'audiovisual és el que explica els espais d'una manera molt diferent. I, bueno, en essència, això és breu, no sé si m'he passat, si... Jo crec que ho has fins i tot clavat, crec que anem sobre 20 minuts. Ens has explicat moltes coses interessants, potser en remarcaria tres, després al final podem fer una enqueta de conclusions. Una cosa que has dit és la Film Commission com a dinamitzadora i interlocutora entre les grans productores o les productores cinematogràfiques i el territori, aquesta seria la vostra principal feina. El país com a plató, un altre concepte interessant, sovint a vegades es pensa en ciutats determinades o en llocs determinats, però en aquests 200 ajuntaments diguem que la voluntat és una voluntat clarament territorial. I després un altre tema que és el tema dels valors. M'ha agradat molt això del valor documental, del valor econòmic de la indústria i la producció cinematogràfica i el valor social. És a dir, que aquesta activitat té un retorn social claríssim. Per tant, de moment, gràcies.